Aquest dijous, les roses, els llibres i l'artesania van ser els eixos principals de la Diada de Sant Jordi a Vallirana, que es va celebrar un any més amb una tarda festiva i cultural al voltant de la masia Molí de Can Batlle, gràcies a la participació de les entitats i els comerços locals. Les exhibicions van animar la celebració amb actuacions de ball, gimnàstica, taekwondo, balls tradicionals i sardanes i van sorprendre els presents per la gran qualitat i el talent dels alumnes i membres de les entitats. I think I've had enough. I might get a little drunk. I say what's on my mind. I might do a little time. 'Cause all of my kindness is taken for weakness. Now I'm 4 or 5 seconds from wildin'. Friday, I'm just trying to make it back home by Monday morning. I swear I wish somebody would tell me, oh, that's all I want. Va destacar l'actuació conjunta del grup de teatre del Casino Valliranenc, el Drac Apocaleus i els Diables Banyuts de Vallirana, que van representar la llegenda de Sant Jordi amb foc i una bona posada en escena. Woke up an optimist. Sun was shining, I'm positive. We can run. Then I heard you was talking trash. About a mystery. Hold me back, I'm about to spaz. Yeah, about 4 or 5 seconds from wildin'. And we got 3 more days till Friday. I'm trying to make it back home by Monday morning. I swear I wish somebody would drive. A partir de les 8 del vespre, la Diada de Sant Jordi va continuar a l'interior de la masia amb una celebració més solemne amb actuacions musicals i una lectura de poemes. Oh, cavaller, quin destí més cruel haver hagut d'esmerçar anys i panys a rescatar la bleda assolellada de la princesa, eterna figaflor, incapaç d'ajudar-te a derrotar el drac, ordint alguna estratagema des de les files del vil enemic. L'acte va finalitzar amb el lliurament de premis del concurs de punts de llibre Simón Villagrasa organitzat pel Cercle Artístic de Vallirana. Els guanyadors van ser Noa Díaz, Artur Fanlo i Florencio Martín.